i ja que alguns tenen tanta pressa per desconnectar que fins i tot s'equivoquen de data, nosaltres també ens afanyarem a ara explicar-vos què passarà amb Televisió de Cardedeu quan hi hagi l'apagada analògica. Malgrat tot, Televisió de Cardedeu continuarà emetent més enllà de l'apagada analògica. Això sí, el dia que toqui també en TDT. I diem malgrat tot, perquè aquesta televisió que us acompanya des de ja fa gairebé 30 anys continua sense tenir llicència digital. I què vol dir això? Doncs que, com sempre, des del seu naixement, Televisió de Cardedeu continuarà lluitant contra els elements i emetent de manera alegal. Ja us vàrem explicar fa uns mesos que a poc anaven pujant graons per obtenir la llicència. El desembre de 2007 es va aprovar a Madrid una llei que diu que podrem emetre en TDT, però no diu en quines condicions. I és que el Ministeri d'Indústria i la Secretaria d'Estat de Telecomunicaciones van tan enfeinats que no poden dedicar-nos ni 5 minuts per establir les característiques tècniques de les nostres emissions. Així, amb una llei aprovada però encara per definir, sabem que podem emetre, però ni quan ni com. Fa pocs dies es va presentar una nova esmena al Congrés dels Diputats a Madrid per desencallar la nostra situació. Si s'hagués aprovat, haguéssim avançat un pas més i en breu tindríem la llicència. L'esmena la van presentar els grups d'Iniciativa per Catalunya Izquierda Unida i d'Esquerra Republicana. Faltava, però, el suport d'un altre grup, en aquest cas de Convergència. CiU, i en concret el diputat Sánchez Llibre, que s'havia compromès amb nosaltres a votar a favor, finalment es va estimar més pactar amb el PSOE i votar en contra de l'esmena que ens salvava, coses de la política. Així que Televisió de Cardedeu, una altra vegada, tirarà pel dret i ja estem adquirint els nous aparells digitals per poder emetre en TDT pel Canal 38 en pocs mesos. Només cal que li digueu a l'antenista que us sintonitzi Canal 38 si voleu veure en breu Televisió de Cardedeu en TDT.